La 13a edició del Gran Recapte ja està en marxa i s'allargarà fins al 28 de novembre. Igual que l'any passat, els donatius s'han de fer de forma econòmica a les caixes dels supermercats en lloc de donar aliments directament. Apoyem el que és la campanya solidària, fem formació a l'equip de les persones que estan treballant en nosaltres, ho apoyem molt en el que és el tema de la carteleria i bàsicament informant al client que aquest donatiu on te va a parar, que no pensen de que tingui un fi que no sabem mantenir, sinó que tot el contrari, sinó que aquest donatiu que els donem, això se comporta, després se traslada en productes que el Banc d'Aliments ens sol·licita, que és el que més necessitem. Tot i que les donacions s'han de donar d'aquesta forma, enguany el Banc d'Aliments ha habilitat dos punts físics de recollida d'aliments, un al Mercat de Tortosa i l'altre a la cooperativa Sol d'Ebre. L'associació ha remarcat que, des de l'inici de la pandèmia, la demanda ha crescut més d'un 35%. I ja l'any passat ja va ser una mica superior als altres. Per tant, sens dubte que ha influït moltíssim. I amb tot i això fem el que podem, però la situació es nota que hi ha gent que en necessita molt més. En aquesta edició es reforça el protagonisme del petit comerç amb una nova via de participació, una aplicació que permet registrar les donacions monetàries dels clients. A més, es poden fer donatius a través del web del Banc d'Aliments o de Bizum.